Pas endavant del Tortosa en la lluita per la permanència, imposant-se per 3 gols a 1 a una rapitenca que va fer mèrits, però que es va topar amb un gran cèl·lo a la porteria. El partit va iniciar-se amb un gol matiner dels tortosins després d'una rematada al pal que Raúl, en l'intent de refús, acabava enviant dins la pròpia porteria. Els mariners, però, van reaccionar i van tindre el domini de la pilota davant un Tortosa ben armat en defensa. Malgrat tot, els intents atacants visitants topaven un cop darrere l'altre amb les bones intervencions de l'exporter rapitenc, un dels homes del partit. Bueno, fet un treball boníssim tots. Cal destacar-ho, portem dos partits molt bons en defensa i bueno, avui he tingut la sort de poder estar bé. Així que content per poder ajudar l'equip i treure els 3 punts i esta victòria que espero que doni molt d'ànimo. A la represa, una centrada de banda dreta va sorprendre a Josué, que en l'intent d'aturada li marxava la pilota d'entre les mans, i un murri, Adrià Alonso, que debutava davant l'afició, s'anticipava a l'acció per ampliar distàncies. A partir d'aquí, recital de cèl·lo a la porteria del Tortosa per evitar que la rapitenca s'enganxés al partit. Fins que Carles Serraui s'inventava una acció magistral per banda esquerra en què superava el lateral en un slàlom i connectava una rematada creuada a la que no podia respondre Josué. A la recta final, Sadik feia el gol de l'honor amb una rematada ajustada. Bueno, ha sigut un partit de tu a tu, crec, on pot ser la rapitenca. Ha intentat fer una mica més de futbol i el Tortosa ha sigut més directe. S'han emportat el partit i només queda felicitar-los. Que l'important eren els 3 punts, no? La forma del joc, no soc partidària, no? D'aquesta forma del joc. Però ara mateix la nostra situació és que necessitem guanyar, com sigui, treballar i després a poc a poc anem sortint d'aquí. Suposo que millorarem la forma del joc, no trencar tantes pilotes, no jugar tant al patadó, intentar fer alguna cosa més perquè hi ha jugadors amb qualitat. Jo a l'equip no li puc dir res. Avui l'actitud ha sigut una altra, l'equip ha donat una altra imatge de la que donàvem últimament i l'únic però és el resultat. Després de la darrera jornada de la primera volta, el Tortosa suma 14 punts i es queda 4 de la salvació matemàtica, que marca la rapitenca amb 18, un punt per sobre de les places de descens.